Hola, bon dia a tothom. Tenim el gran gust i el gran plaer de tenir al costat nostre l'Arcadi Oliveres. Ell és activista per la pau i la justícia social, és economista, professor de l'Autònoma de Barcelona, i bueno, crec que molts de vosaltres ja el coneixeu. Aleshores, simplement recordar que tot això ha estat possible gràcies a una de les plataformes que és Vivim la Pau, Reus Refugi, i moltes altres entitats com l'Assemblea Nacional, Òmnium, que ens han cedit material, taules, també la parròquia de Sant Joan. I bueno, és un plaer que estigueu aquí. Us recordem que tenim a la vostra esquerra hi ha roba, que podeu comprar per roba molt assequible. A cada paradeta hi ha un paperet amb la destinació, és a dir, amb l'objectiu del projecte. I a la vostra esquerra hi ha tot el tema de menjar, hi ha una paradeta d'artesania. Potser me deixo d'algú, però si no m'aviseu. I que si heu d'anar a dinar a algun lloc, no cal que aneu a la plaça del Prim o més lluny, podem dinar aquí tots plegats, si voleu. Bueno, doncs li deixo la paraula a l'Arcadi i bueno, moltes gràcies. Molt bé. Bé, molt bon dia a totes i a tots. Gràcies a Reus Refugi i a en Guifré per aquesta invitació i sobretot, més que gràcies, felicitats per haver sigut capaços d'organitzar aquest acte solidari i totes aquestes activitats que tenen lloc avui. De manera que felicitats i content. Com ja saben alguns d'aquí presents, a mi fer-me venir a Reus em resulta facilíssim, perquè aquí hi ha la meva nora, hi ha els meus nets, hi ha els meus consogres, de manera que millor invitació no la pots tenir. Gràcies, per tant, doblement, per haver-me convidat i amb aquestes condicions. Però estigueu tranquils, no vinc a explicar ni la vida ni la família. Vinc a parlar del tema del refugi, també, per què no, del tema de les migracions, del tractament que avui en dia es fa en aquests processos i de les respostes que jo crec que hi haurien de donar. El primer de tot que voldria dir, sé que no és massa sovintejat fer-ho, però crec que és imprescindible, és el següent. Refugi i migracions són exactament la mateixa cosa. Gent que es veu obligada a sortir de casa seva perquè no pot viure en dignitat. Si és per migració, perquè no pot viure en dignitat econòmica, com que no viu bé, marxa. I si és refugi, bàsicament és per repressió política o per guerra que marxa. Però sempre hem de pensar que aquell sigui migrant o sigui refugiat que ve a casa nostra ho fa perquè no té a casa seva les condicions per viure. Ara, dit això, analitzem per què hi ha migracions, analitzem per què hi ha refugi, analitzem com les tractem i analitzem què caldria fer. Migracions, no m'hi extendré massa perquè no és exactament el tema d'avui, però tots sabem que és un fenomen que s'ha donat històricament sempre i la gent ha anat a buscar la manera de viure millor allà on fos. I en aquest moment les migracions es produeixen entre països del tercer món i països del primer món i encara que no se sàpiga tant, sobretot entre els propis països del tercer món. La gent va movent-se d'un lloc a l'altre per viure millor. I en bona mesura, nosaltres, des dels països del nord, amb el tracte que fem en aquesta gent, els forcem a la sortida, els forcem a la migració. Ara no parlo de la guerra, parlo de la migració. Amb quina manera la nostra activitat econòmica, la nostra activitat comercial, delma la riquesa d'aquests països i els fa venir cap aquí. Posaré només un exemple d'un dels països, per altra banda, que genera en aquest moment més emigrants i més refugiats. Somàlia. Què diem de Somàlia? Sovint ho hem sentit parlar d'una manera i ens han dit, potser ho recordareu, els pirates somalis. Referint-se a qui? Doncs referint-se a un grup de gent que ataquen els pescadors espanyols, els segresten i evidentment no els hi ofereixen bones condicions. I en la premsa, en el diari, ha sortit sempre aquesta expressió, els pirates somalis. Escolta, és veritat que fan accions que no són correctes. Fa un temps, uns d'aquests pirates van segrestar a un vaixell pesquer basc que feinejava per les costes de Somàlia. El vaixell es deia Alacrana,
van tenir en els mariners retinguts un cert temps, evidentment amb patiment per part de les famílies, i finalment aquests segrestadors, diguem-ne, van ser detinguts, van ser jutjats i fins i tot van ser condemnats, cada un d'ells, a 200 anys de presó, que és una pena difícil de complir. Però, de totes maneres, la pregunta és, qui són els pirates? Ells que segresten aquest vaixell? No. Un exemple. A l'any 1966, perdó, 86, es va crear a Madrid la primera coordinadora d'ONGs de l'Estat espanyol. I mira per on, la primera publicació que van fer les ONGs espanyoles tenia un nom i es deia La Pesca. I què deia aquesta publicació? Que sistemàticament la flota pesquera espanyola anava pels països africans a robar tota la pesca que trobava. La flota pesquera espanyola és molt potent, és la més potent d'Europa. Amb altres coses d'Europa no seran gens de potents, però amb flota pesquera sí. I com que tenim una flota pesquera molt potent, que s'ha dedicat durant anys i panys, durant segles i segles, a buidar la pesca peninsular, ara ja no en queda. Què fan els pescadors espanyols? Se'n van. Se'n van a Marroc, se'n van a Mauritània, se'n van al Senegal, se'n van a Angola, se'n van a Mozambic i també se'n van a Somàlia. I què fan? Pesquen. I què fan? Marxen sense pagar. Això és un robatori. Imagineu-vos que vingués aquí la flota somalí a pescar davant, jo què sé, de Cambrils i s'emportés la pesca sense pagar. Seria incomprensible. Nosaltres som els pirates. Nosaltres. Això ho denunciàvem fa 30 anys a les ONGs i encara no hi ha hagut cap canvi d'actitud. Finalment aquesta gent s'han cansat. S'han cansat i han actuat d'una manera poc adequada, que és segrestant. No es pot prendre la justícia pel seu compte. Però tanmateix, en el fons, tenen tota la raó. Sapiguem quines són les causes pels que aquesta gent ve, a part de que a Somàlia hi ha guerres, de que a Somàlia hi ha migració, etc. Podríem seguir posant altres coses. De on ve la gent? Doncs de l'Àfrica Central. I què fem a l'Àfrica Central? Els hi anem a prendre el coltan amb unes condicions desfavorables que els fan viure amb la misèria més absoluta, perquè nosaltres volem dur la butxaqueta, el nostre telèfon mòbil, constantment. I després de fer-los tots aquests mals tractes encara fem una cosa pitjor, que és que els hi cobrem un deute abusiu que ells no han contret, sinó que han contret els seus dirigents. Posaré un exemple. Fa uns anys va morir un personatge el nom del qual tots coneixíem. Es deia Hassan II de Marroc. Aquest senyor, el dia que va morir, el diari francès Le Monde explicava que havia deixat a París, no pas a Rabat, a París, a nom seu, una fortuna de 50.000 milions de dòlars. La fortuna de 50.000 milions de dòlars és la mateixa que del senyor Bill Gates, per entendre's. O el senyor Mancio Ortega. Molt bé, resulta que el deute extern de Marroc, en aquell mateix moment, era de 20.000 milions de dòlars. El seu monarca els havia pres dues vegades i mitja el deute extern. Dues vegades i mitja. Ja poden anar els marroquins treballant i enviant remeses a casa seva perquè arribi el monarca i els hi prengui dues vegades i mitja. Monarca que, per altra banda, era magníficament rebut a les cancelleries occidentals. En Hassan II anava, doncs, a París, li feien reverències. Anava a Washington, li feien abraçades. I sobretot, anava a Madrid i el Juan Carlos deia «mi querido hermano». Doncs que vigili amb la família, que ja ho ha de fer per altra banda. Això és una cosa que hem de tenir en compte. No pot ser. Nosaltres estem originant uns problemes gravíssims en aquests països. La gent, aleshores, no viu bé, veu que nosaltres, perquè els mitjans de comunicació els hi ensenya, vivim de meravella, els hi ensenya falsament la nostra vida, però els hi ensenya i aleshores què fan? Decideixen venir cap aquí i originen els temes migratoris als quals em referiré després. Aquest és un primer motiu, la migració per raons econòmiques. Però, evidentment, no la podem separar de la migració per raons polítiques, sobretot la derivada de les guerres, que és la que avui en dia ens ha portat a fer aquesta jornada. Que de guerres en fem? Evidentment. Que les guerres són responsabilitat nostra? En molt bona mesura. Que en part són problemes interns? També. Però tots tenim en el cap què ha passat, per exemple, amb la guerra d'Iraq. Per què hem arribat a generar tants refugiats a Iraq? Perquè hi volíem anar a buscar petroli, però sense anar tan lluny. Què varen fer fa 7 o 8 anys a Líbia? Un senyor impresentable, que es diu Sarkozy, se'n va anar a buscar petroli a Líbia i encara a hores d'ara estan arribant refugiats de Líbia aquí.
aquests refugiats no venen perquè sí, venen per les guerres que nosaltres estem originant en aquests països. I aquí sí que vull posar-hi un accent especial, perquè dins d'aquestes guerres hi ha un element fonamental, sense les quals no es farien, que són les armes. Les guerres són possibles perquè hi ha armes. Si no hi haguessin armes, les guerres s'haurien de fer amb pedres o amb bastons i s'acabarien els 10 minuts. Però es fan amb armes. Per cert, si algú té ocasió de llegir un diari que es diu La Vanguardia aquest dematí, tindrà l'oportunitat de veure dues pàgines senceres d'un magnífic periodista de Sabadell, que es diu Plàcid García Planas, que es troba en aquest moment a París assistint a una de les més grans fires d'armament del món. I ho diu, el títol de La Vanguardia diu: les guerres comencen en una moqueta. Comencen una bonica moqueta en la que el venedor i el comprador, moltes vegades en comissions entre ells, estan intercanviant armes que després estaran en totes aquestes guerres. Ens queixem molt del jihadisme islàmic. Totes les armes que fan servir s'estan venent aquests dies a París i coses per l'estil. Les armes es venen. Les armes tenen sempre una direcció de venda nord-sud. Les venen als països rics, les compren, les paguen i les pateixen als països pobres. I fixem-nos en una cosa, el comerç d'armament és exactament invers al comerç de la droga. La droga es produeix en els països del sud, es compra i es consumeix en els països del nord. Les armes les produeixen els països del nord i es compra i es consumeix en els països del sud. Amb la qual podem pensar, encara que no sempre podem acreditar, que hi ha armes que es paguen amb drogues i hi ha drogues que es paguen amb armes. I mira per on, fa uns anys això ho vàrem poder acreditar. El tema va arribar als diaris perquè havia arribat als tribunals. Qui havia arribat als tribunals? Doncs ni més ni menys que responsables d'una organització que tots coneixem, que es diu el Pentàgon, el Ministeri de Defensa nord-americà. Què havien fet aquests responsables del Pentàgon? La següent operació. Havien fet un pacte amb els cocaleros colombianos. I els havien dit: vosaltres veniu aquí sovint portant coca i sempre l'heu d'entrades tranquis perquè no us vegin. No us preocupeu, us assenyalarem 3 o 4 aeroports dels Estats Units protegits pel Pentàgon, en els que podreu aterrar els vostres avions plens de coca i ningú us dirà res. Porteu aquí els avions, descarregueu la coca. Quan tingueu els avions buits de coca, això sí, no marxeu de buit. Ompleu aquests avions, en aquell moment, d'armes que nosaltres des del Pentàgon us donarem. I en el viatge de retorn des dels Estats Units cap a Colòmbia, depositareu aquestes armes a un país que hi ha mig camí, que es diu Nicaragua, per tal d'alimentar allò que en aquell moment s'anomenava la contra nicaragüenca que lluitava contra el règim sandinista. Tres operacions clandestines: tràfic clandestí d'armes, tràfic clandestí de drogues, alimentació clandestina d'una guerrilla. Organitzat per qui? Pel Pentàgon. Pel Pentàgon. Dirigit en aquell moment per un senyor que es diu Bob Gates, que no té res a veure amb Bill Gates de la informàtica. Aquest Bob Gates ha estat durant 6 anys ministre de defensa d'un senyor, això sí, Premi Nobel de la Pau, que es diu Barack Obama. Així està la situació en el món i així ho hem de tenir present. Les armes van del nord a sud. Però estem, ens agradi o no ens agradi, ara no entrarem en el tema, estem en allò que es diu l'estat espanyol. I mira per on, l'estat espanyol s'ha convertit avui per avui en un dels més importantíssims venedors d'armes del món. Si mirem el rànquing de tots els països del món, veurem que hi ha 194 estats independents, camí del 195, però de moment 194. I què passa? Que si mires aquests 194 estats independents del món, quina posició hi ocupa Espanya, veus que sempre estem situats entre el 20 i el 25. Si ho mirem amb renta per càpita, si ho mirem amb alfabetització, si ho mirem amb mortalitat infantil, si ho mirem en condició de la dona, etc., sempre ens situem entre el 20 i el 25 més rics del món. Excepte amb una cosa, que es diu venda d'armes. Espanya, en venda d'armes, per tant responsabilitat en totes aquestes guerres, ocupa sempre una posició situada entre el lloc número 6 i el lloc número 9 com a país més important del món. Entre el 6 i el 9 més important del món. Som uns impresentables. Venem armes a tot arreu i en gran quantitat. I els hi asseguro que venem moltes armes, evidentment, perquè són de magnífica qualitat, però no per això. Venem moltes armes perquè tenim un venedor extraordinari, una persona que s'ha dedicat tota la seva vida a vendre armes espanyoles per tot arreu, i que es diu Joan Carles de Borbó i de Borró. Aquest senyor, cobrant sempre comissions i a base de bé, ha venut armes espanyoles per tot el món. Un acte impresentable. I em direu: i el fill? Mireu, no tinc massa informació d'ara, però sí de quan era príncep hereu.
reconec que aquest senyor se'n va anar fa uns anys a un país que es diu Turquia a facilitar armes espanyoles al govern turc i va anar acompanyat d'un altre personatge també impresentable com ell, que es diu Rodrigo Rato, que en aquell moment era ministre d'Economia, i van anar tots dos a vendre-li al govern turc totes les armes que volgués per tant de reprimir en el poble curt, cosa que han vingut fent des de fa molts i molts anys. La venda d'armes espanyoles arriba al més alt nivell. I he portat aquí aquest paperot per llegir la llista, molt ràpidament, de tots aquells països en conflicte, n'hi ha d'altres que no tenen conflicte i no els he posat, d'aquells països en conflicte que han rebut en els recents anys armes espanyoles. On hem enviat armes des d'Espanya? Egipte, Algèria, Aràbia Saudí, a Jordània, a Bahrein, a Turquia, a Líbia, a Oman, a Israel, a Qatar, a Kuwait, als Emirats Àrabs Units i a l'Afganistan. Aquests són els nostres mèrits. A l'actual ministre de Defensa, que ja fa 5 anys que ho és, abans del ministre de Defensa, es dedicava a la fabricació i venda d'armament. És un dels lobbies que potencia això. Estem a mans, doncs ho dic, perquè d'aquí 15 dies hi ha eleccions i sabíem qui hi ha. Això val la pena dir-ho, encara que no és un míting electoral, hi ha dades que s'han de saber quin ministre de Defensa hem tingut fins ara, que fabrica unes armes que també s'han quedat prohibides per la llei, que es diuen mines de dispersió. Unes mines que es llencen a terra, que queden en petits fragments i que quan algú les trepitja mata en els personatges que hi ha. Aquest és el personatge que ens governa, tinguem-ho present. El paper d'Espanya és un paper d'estraça, un paper de responsabilitat. Per tant, si ens molesta que hi hagi aquesta situació dels refugiats, que hagin de viure amb aquesta situació tristíssima, hem d'anar a buscar els orígens. I els orígens els trobem a la monarquia, al Ministeri de Defensa, al govern espanyol i a les empreses que es dediquen a aquestes coses. Empreses que n'hi ha una mica per tot arreu, s'ha de dir. Després, si hagués temps el col·loqui, en parlaríem una mica més. Aquests, per mi, serien els dos primers elements. Explotació econòmica, per una banda, venda d'armes i búsqueda de recursos per l'altra, originen emigració per un costat, refugi per l'altra banda. I aleshores la gent decideix venir. I quan decideix venir, què passa? Una cosa que us sabeu molt de prop perquè hi esteu molt ficats. Moren pel camí. Aquesta formosíssima mar mediterrània l'hem rebatejat. Ja no li diem Mare Nostrum, li diem Mare Mortum, perquè hi ha 18-20.000 morts en els 3 o 4 darrers anys ofegats a la Mediterrània. Però aquesta setmana hi ha una altra notícia. No únicament aquests morts a la Mediterrània, que són moltíssims, 28.000 actes criminals que han fet des d'Europa, sinó també una quantitat, deia el diari, molt similar, que se'n mor sense que la gent ho sàpiga, perquè se'n mor travessant a peu el desert del Sàhara. Quan volien venir cap aquí, des del Mali, des de la República Centreafricana, des de Burkina Faso, des de Bonfos. Gent que han mort, silenciosament. I per què han mort? Perquè venen amb aquestes condicions. Perquè agafen aquestes pateres que al final doncs els permeten ofegar-se. Si agafessin un ferri, no s'ofegarien. En general, amb els ferris la gent no s'ofega. I per què s'ofeguen? Perquè no els deixem entrar. Si els deixéssim entrar, vindrien d'una altra manera. I per què no els deixem entrar? Perquè tant a nivell estatal com a nivell europeu tenim unes legislacions impossibles que fan que la gent no pugui entrar. No únicament legislacions, també tenim altres coses, si veu, que tropes europees estan situades al Sàhara constantment amb una organització que es diu Frontex, que depèn de la Unió Europea, que el que pretén és evitar que la gent vingui cap aquí. És tristíssima la situació. I nosaltres estem en mans d'aquesta gent, que ens governa a Madrid i que ens governa a la Unió Europea i que fan aquestes coses. Per sort, i això és una petita nota d'esperança, comença a haver-hi unes certes protestes davant de la situació. Ahir vaig llegir una notícia agradable. Una ONG, que segurament tots coneixeu, que es diu Metges Sense Fronteres, va rebutjar les subvencions que li dona anualment la Unió Europea, que entre les que li dona directament i les que li dona indirectament representava la quantitat respectable de 60 milions d'euros, i han dit no els volem rebre, i això que els hi farien falta pel treball que fan, perquè és diner brut, no volem rebre diner de l'organització de la Unió Europea, perquè actua d'una manera inacceptable. Protesta davant del que està fent la Unió Europea, per exemple, en aquest moment, doncs, com bé sabeu, obligant a retornar doncs, refugiats cap a Turquia des de Grècia, tractes a les fronteres amb Macedònia, totes aquestes qüestions que són fruit d'una Europa completament insensible. Però atenció,
una Europa insensible que cada dia és més xenòfoba i cada dia és més racista. Mirem què ha passat a Alemanya, mirem què ha passat a les eleccions a Àustria, mirem què ha passat o què està passant a Anglaterra en aquest moment, mirem una sèrie de coses. És terrible. I per tant, la gran feina que hem de fer és doble. Per un costat, el tracte favorable als refugiats, que tinguem, com s'està fent en aquest mercat, diners i possibilitats de rebre aquells que han de venir, que per altra banda són molt poquets. Ara són pocs. Per cert, em desvio una mica. Abans eren molts. Vaig tenir ocasió, a l'any 1978, de formar part del grup que va crear una organització que encara funciona avui en dia i que es diu ACSAR, que vol dir Associació Catalana de Solidaritat i Ajut en els Refugiats. I per què es va crear ACSAR? Perquè hi havia refugiats a Catalunya. Quants hi havia? Només a Barcelona n'hi havia 92.000. 92.000. D'on venien? De guerra? No, de dictadura. Venien de Xile, venien d'Argentina, venien de Bolívia, venien d'Uruguai, venien de Brasil, venien de països... I varen tenir la generositat suficient com per acollir-ne 92.000. I ara estem discutint si en reben 1.000, 5.000, 4.000, 3.000. És una vergonya. De la manera que hem evolucionat, és una vergonya. I ara, evidentment, no se'n rep més. I per què no se'n rep més? Perquè el govern té aquesta actitud, entre altres raons, tristíssima, pel que acabo de dir. Perquè l'opinió pública li és favorable i demostra les eleccions que no volen gent de fora. I per tant, què hem de fer? Primer, com dic, mirar que les condicions dels refugiats siguin dignes. Pressionar a les autoritats. I si molt convé, i estic disposat a que s'hagi de fer això, desobediència civil, deixar-los entrar sense papers, deixar-los entrar legalment, fent desobediència. Si no fem aquestes coses, mai farem res. El món només ha funcionat el dia que s'ha desobeït. Hi havia una senyora als Estats Units, es deia Rosa Parks, vivia a l'estat d'Alabama, i va ser el dia que aquesta senyora es va negar a aixecar-se perquè seia a l'autobús i posar-se dreta, perquè deia que un blanc tenia el mateix dret que ell de seure quan els negres van poder seure a l'autobús. Tota la història ha funcionat gràcies a la desobediència. I si ens diuen que tenim les fronteres, les hem d'obrir! I s'ha acabat! És un acte que hem de fer. Nosaltres sols no ho podrem fer, però amb una consciència que estan aprenent. I què hem de fer? Doncs una cosa que continuaré explicant, i que ja gairebé serà la segona i darrera part del que volia dir. Hem de generar consciència respecte d'aquesta situació. Perquè si els governs prenen aquesta decisió impresentable, és perquè se senten recolzats per l'opinió pública. I per tant, una tasca bàsica, i aquesta la podem fer tots al carrer, amb el nostre veí, amb el nostre company de feina, amb qui sigui, és una tasca pedagògica respecte de les migracions. Jo no crec que la gent sigui maligna, no crec que la gent sigui dolenta, però sí que crec una cosa, que la gent és absolutament ignorant, completament ignorant amb el tema de les migracions. I per tant, haurien de fer allò que en castellà es diu desasnar. És, no de l'Aznar, de les asnos, desasnar a la gent perquè sapiguessin una mica què passa amb les migracions i què passa amb el refugi. Com faria jo aquesta pedagogia per dir-li a la gent que les migracions i els refugis s'han d'entendre d'una altra manera? Doncs ho faria amb 5 o 6 facetes diferents. Primera d'aquestes facetes, ensenyant història. La gent ha de conèixer que la història de la humanitat no és altra cosa que la història de les migracions i del refugi de sempre. Des que l'home és home i la dona és dona, no hem fet altra cosa que anar per aquests mons de Déu a veure on podríem viure millor. Ens diuen, els que estudien la prehistòria, que el primer Homo sapiens va aparèixer, diuen, a Etiòpia. Molt bé, però d'Homo sapiens, que jo sàpiga, n'hi ha fins i tot al sud d'Argentina i de Xile, a Tierra de Fuego. Mireu el recorregut, des d'Etiòpia fins a Torre de Fego, has de tirar amunt, a travessar la Mediterrània, a travessar Rússia, a travessar Sibèria, arribar a dalt a l'estret de Bering, mirar que sigui l'hivern, patirar una mica fins a Alaska i d'Alaska baixar a baix de tot. Milers i milers de quilòmetres, això sí, fets amb milers i milers d'anys. Però es van fer, es van fer. Però no cal anar a la prehistòria, migracions n'hi ha hagut tota la vida. Nosaltres som un magnífic exemple, ens en vàrem anar a migrar tots cap a Llatinoamèrica després de l'arribada del 1492. No hem fet altra cosa, però anem més recentment. Mireu, un país que avui en dia el tenim per ric, que es diu Irlanda, en el segle XIX va perdre el
90% de la seva població. Què va passar? Que a Irlanda només vivien en una base, que era la base de la patata. Hi hagué una epidèmia de la patata, fins i tot es van quedar sense patata, morir-se de gana, i tots cap a Massachusetts. Un altre país, també en el segle XIX, un país que es diu Itàlia, aquest no va perdre el 90, però va perdre el 50% de la seva població. On van anar els italians? Això ho sabem tots. A Nova York i a Buenos Aires. Cosa que els argentins, que gairebé tots són hereus dels italians, com sabeu el seu propi nom, expliquen amb una certa gràcia. I què diuen els argentins? Los mexicanos descienden de los aztecas. Los guatemaltecos descienden de los mayas. Los peruanos descienden de los incas. Y los argentinos descienden de los barcos. Perquè anàvem amb els vaixells fins allà. S'ha de saber història. No fa massa temps vaig visitar una illa que molts de vosaltres deveu conèixer, en tot cas és preciosa i recomanable, i es diu Menorca. És una illa planeta, però té un turonet petit, un turonet que es diu el Toro. I damunt del Toro hi ha el santuari de la Verge del Toro, que és el seu Montserrat particular. Mira, em vaig anar passejant allà i passejant-me per aquell santuari amb una paret i vaig veure enganxada una placa. Què deia aquella placa? Doncs una cosa molt interessant. Aquella placa deia: aquesta placa l'hem col·locat aquí, els menorquins, en agraïment i homenatge al poble d'Algèria. Perquè quan en el segle XIX teníem males collites de blat i moríem de fam, anàvem a Algèria i ens donaven de menjar. Chapeau, que diria en francès. Això és la història al revés. Aprenem història. Les migracions són d'anada i són de tornada. Sempre. Tinguem-ho ben present. Aquesta és la primera lliçó de pedagogia que jo faria. Segon, ara entro en un tema, si voleu, un pèl egoista, però que s'ha de dir. Les migracions, i per descomptat també el refugi, ens resulten beneficiosos des del punt de vista econòmic. Perquè mira per on, resulta que nosaltres, a l'estat espanyol, tenim una població molt envellida i les migracions ens la rejuveneixen. Vosaltres veu que la població es mesura gairebé sempre per part dels demògrafs amb allò que s'anomena la piràmide de població, que és un triangle. A baix de tot hi han els que acaben de néixer, al mig, doncs, quan hi han falten alguns, 30, 40, 50, 80, i als 100 anys pràcticament no queda ningú. Però resulta que la nostra piràmide de població no és així. La nostra piràmide de població a Espanya, a Itàlia, a França i a Portugal té unes característiques diferents. Té un cap gros. Té un cap gros perquè la població viu molt. Som de les poblacions més envellides del món. Aquest any he tingut un alumne de la tercera edat de classe, amb 64 anys, que m'ha explicat que ell té àvia de 114. La dona més vella d'Espanya, viu a Barcelona. 114. Molt bé. Tenim població envellida. El qual vol dir que tenim un cap gros. Després el cos el tenim més petit. La nostra piràmide de població no és triangular normal. Per què? Perquè tots recordem, fa uns 40 anys va desaparèixer allò que en dèiem el boom de la natalitat. Els que havien de néixer, a cada família tenien 4 o 5 fills, van passar a tenir-ne 1 o 2, no van néixer. I com que no van néixer, què passa? Que ara no hi són. I com que no hi són, la piràmide s'estreny entre mig. I finalment què passa? Que la piràmide es torna a ampliar a baix. Per què? Perquè els migrants, afortunadament, han tingut molts fills. De manera que en lloc de tenir una piràmide així, tenim un cos una mica estrany. I què passa? Que això des del punt de vista econòmic és molt important, perquè l'economia dins de la piràmide de població distingeix tres edats: primera edat, segona edat i tercera edat. Primera edat, els nanos que van a l'escola. Segona edat, els que treballen. Tercera edat, el nom ja ho defineix. I què passa? Que els de la segona edat són els que han d'alimentar l'ensenyament de la primera edat i les pensions de la tercera edat. I allà on hi han de ser-hi és allà on avui en dia no hi ha gent. És on la piràmide s'ha fet més estreta de totes. Què vol dir això? Que si volem tenir una situació econòmica estable, la piràmide al mig ha de tenir més gent. Com pot tenir més gent la piràmide al mig? Amb més naixements? Difícil, perquè els nanos neixen amb 0 anys, no amb 25 anys. De manera que un plan a la piràmide del mig es fa difícil. Què vol dir? Que l'única manera d'un plan a la piràmide és amb vinguda de gent de fora. Aquesta institució que tenim aquí en aquesta cantonada, que es diu La Caixa,
que té un servei d'estudis, va publicar fa un parell d'anys que el moment en què sortim de la crisi, a la Caixa són optimistes i pensen que sortirem de la crisi, doncs que el dia que sortim de la crisi, degut a la baixada de naixements que hi ha hagut, ens caldrà, fixeu-vos-hi bé, l'arribada anual a Espanya de 260.000 immigrants nous per any. 260.000, i si no, cap pensió. De manera que, fixem-nos-hi bé, el que dic és molt egoista, però és importantíssim. Mantenir la nostra estabilitat significa un canvi demogràfic que només el poden fer els immigrants. Per tant, què hem d'ensenyar amb aquesta pedagogia? Primer, hem d'ensenyar, com dic, història. Segon, hem d'ensenyar demografia. Tercer, què hem d'ensenyar? Economia. Això que diré encara és més egoista que l'anterior, però s'ha de dir. I a més s'ha de saber molt i molt i molt. Contràriament al que es pensa, la gent immigrant aporta molts més diners a les arques públiques dels que s'emporta. Aquí corre el mite de que si els comprem un cotxet per la criatura, no, no. Anem a les dades oficials que les publica ni més ni menys que Presidència del Gobierno a Madrid. I què ens diu Presidència del Gobierno? El saldo fiscal de la migració a Espanya. Què entra, què intervé en aquest saldo fiscal? Primer, les entrades. Quines són? L'agafant els immigrants, si treballen, cotitzen a la Seguretat Social. En segon lloc, paguen IRPF, que se'ls descompta de la nòmina. I en tercer lloc, tant si tenen com si no tenen papers, també aporten diners, perquè encara que no tinguin papers, paguen l'IVA, paguen el tabac, paguen l'impost de l'alcohol, etc, etc. Això és el que ells ens aporten a nosaltres. I nosaltres què els hi paguem a ells? Els hi paguem escolarització, els hi paguem sanitat, els hi paguem habitatge, els hi paguem serveis socials, els hi paguem bosses de llibres, beques menjador, el que vulguem nosaltres. Sisplau, mirem els arxius de Madrid. L'última estadística que he llegit, el saldo entre l'aportació migratòria i el que surt cap a ells és de 6.000 milions d'euros a favor nostre. És a dir, que si hi ha 40 milions d'habitants a l'estat espanyol, 6.000 milions d'euros, 40 milions d'habitants, vol dir que cadascú de nosaltres rep de les arques públiques espanyoles cada any, gràcies a la immigració, 150 euros per càpita. Diguem-ho tantes vegades com convingui. Fem pedagogia en aquest sentit. Sé que el que dic és molt egoista, perquè evidentment la immigració no l'hem de rebre perquè ens aporti diners, l'hem de rebre perquè és el seu dret de venir, immigrants i refugiats, només faltaria. Però tanmateix hem de saber que ens aporta diners i desmentir tots aquests mites que fan que la gent rebutgi aquí, i a Anglaterra, i a Alemanya, i a Holanda, i a on sigui, les migracions. I l'última cosa, amb la que ja acabaré, perquè m'estic allargant massa i penso que val la pena fer-ne una mica de col·loqui, a més de venir un concert després, l'última cosa que hem de fer és la més important avantatge i riquesa que porta la migració, que no és altra que la cultura. Totes les nostres cultures, totes, són fruit de les migracions que hem rebut. Totes. Totes, totes. Som catalans i estem contents de ser catalans? Segurament molt. Però, atenció, ser català és ser una mica fenici, una mica cartaginès, una mica grec, una mica romà, una mica jueu, una mica de l'islam, una mica andalús, una mica gallec, una mica cotorià, una mica magrebí, una mica fruit de tots aquells que ens han anat visitant al llarg de la història. Si no, ara que s'aproven les vacances, almenys per la canalla, podeu fer una prova i fer una petita tournée per Catalunya. Es podria fer d'una altra manera, però l'he preparat d'aquesta forma. Agafeu els trastets i encara que us quedi un pell lluny, aneu-vos-en a Girona. Podríeu anar a Tarragona, però ja sé que hi teniu realitat, aneu a Girona. Llavors, què passa? Doncs aneu a Girona i pregunteu a l'oficina de turisme què cal veure. I a l'oficina de turisme de Girona us diran el call jueu i els banys àrabs. Molt bé. Els visitareu i sortint del call jueu i els banys àrabs, no massa lluny de Girona, us trobareu amb una petita població, capital del Baix Empordà, que es diu La Bisbal, en el que la principal de La Bisbal us tocarà una sardana. I quan us pregunteu què és això de la sardana, veureu que és una dansa d'origen bizantí, és a dir, d'allà a Constantinople, que ha anat passejant-se per la Mediterrània, que es va aturar una temporada a Grècia amb el sirtaki aquell que ballava l'Anthony Quinn en el Sorba i que ha continuat fins a casa nostra. Molt bé, call jueny, call jueu, banys àrabs, dansa bizantina. Amb tot aquest recorregut, més les hores que porteu de viatge, es fa l'hora de dinar. Ara, evidentment, anireu a dinar. No és el moment, perquè estem a l'estiu. Però si aneu per Nadal,
Què us donaran per dinar? Panellets i torrons. I què són panellets i torrons? Sinó dos postres àrabs de tota la vida. Que ningú s'imagini que això del torró s'ho van inventar a Xixona, ni pensar-ho. El torró ja el van portar els àrabs quan van anar cap allà. I en quant al panellet, aneu a qualsevol restaurant magrebí, demaneu postres i teniu uns quants panellets damunt de la taula. Què haureu fet? Doncs call jueu, menjar àrabs, dansa, bizantina, postre magrebí. Haureu dinat, i com que haureu dinat, haureu begut. I a l'haver begut, pujarà de to la vostra eufòria catalana. I decidireu que com a signe de catalanitat us heu de posar una barretina. I quan mireu quin és l'origen de la barretina, veureu que això ve d'un lloc que es diu Anatòlia, que si jo no estic equivocat, és la part asiàtica de Turquia. I contents vosaltres amb la vostra barretina catalana, que mira per on és turca, seguireu donant voltes per Catalunya. I aleshores apareixereu un lloc de remembrances catalanes més que notables, que es diu el monestir de Montserrat, on constatareu que la verge és negra, tenyida però negra. I en tot cas, seguireu la vostra ruta, ja per acabar-la definitivament, a un dels llocs més apreciats, pel 80 o 90% dels catalans, que com vosaltres sabeu es diu el Camp Nou. I què és el Camp Nou? Sinó l'estadi d'un equip que va crear un suís, que es deia Joan Gamper, i en el qual els jugadors, ara fa una temporada que l'entrenador ja no, són argentins, brasilers, holandesos, camaronesos, i vés a ser davant. Això és Catalunya, això ho hem de tenir ben present, hem de fer molta pedagogia i això és el que us volia dir. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Qui vulgui preguntar alguna cosa, ara és el moment, amb alçada, i, bueno, i el temps que tenim, no sé de quant de temps disposem, de mitja horeta o així, aleshores qualsevol persona que vulgui fer una aportació, doncs... Si creu que s'obrirà el CIE. Pots venir? Sí, ho dic jo. Pregunta... Pregunta si creus que s'obrirà el CIE. Més una pregunta difícil de respondre. L'any passat, just ara fa un any, vaig ser davant del CIE amb bastants milers de persones dient que es tanqués definitivament. Ja ho fèiem, feia bastants anys, aquesta manifestació. El CIE, per si algú no ho sap, és el Centre d'Internament d'Estrangers, que és pitjor que una presó, que hi ha a la zona franca de Barcelona, on col·loquen a la gent il·legalment en allà, només pel fet de no tenir papers, el qual no és cap delicte, en tot cas una falta administrativa, i no mereix, evidentment, cap tancament, i a més pitjor que la presó. Perquè a la presó resulta que hi ha unes normes de presó, dolentíssimes, però hi ha unes normes, i el CIE no tenia tan sols unes normes de comportament de presó, per tant, és esgarrifós. Fins ara, evidentment, no s'havia fet cap cas. Ara hi ha dues circumstàncies favorables i moltes de desfavorables. Les dues favorables són que, d'una banda, l'han tancat el CIE de Barcelona, per obres, però l'han tancat. Llavors sempre hi ha la possibilitat que si l'han tancat no es torni a obrir. I la segona cosa és que l'Ajuntament actual de Barcelona el vol tancar. Aleshores, clar que això no depèn de l'Ajuntament, però en fi, són dues coses. I què és el que està en contra? Doncs per descomptat, el senyor Jorge Fernández Díaz, ministre de l'Interior, i els guants impresentables més. Per tant, estic amb el dubte de si es farà una cosa o l'altra. No ho sé. T'haig de respondre que no ho sé. Arcadi, una pregunta. No et creus que també el que es tindria que fer és conscienciar la gent de que tot i que diuen que no cal fer res perquè no es canviarà res, és lluitar perquè justament no existeixin aquestes guerres, Perquè és que la gent està molt alimut, no es pot fer mai res, no es pot canviar la situació econòmica, no es pot canviar el que s'està passant, però no es pot canviar perquè per l'immobilisme de tot un país, o no un país, sinó molts països, que acceptem el que ens estan donant. Tens raó, cal donar una petita nota d'optimisme. I es poden fer coses. Ja que s'ha esmentat el tema de les guerres, poso un exemple que hi té a veure. Amb les pitjors guerres, la nuclear. La guerra nuclear, com sabeu, sembla que la tinguem oblidada. Per cert, falsament oblidada, perquè ens manifestaven contra la guerra nuclear en un moment, ara faig un parèntesi, en què el món entre Estats Units i Unió Soviètica disposava d'armes nuclears suficients per destruir la Terra una cinquantena de vegades.
ens va semblar escandalós, es van començar a fer negociacions de desarmament, la veritat és que es van produir uns tractats internacionals i varen quedar tranquils, perquè ara ja no ens podem destruir 50 vegades, només ens podem destruir 10 o 12. Però esclar, evidentment, un cop estiguem destruïts una vegada, tan absurd és que ens en puguem destruir 50 com 12. I l'estupidesa humana fa que estiguem tranquils respecte al tema nuclear quan podem quedar tots immobilitzats, repeteixo, fins a 12 vegades, no, fins a una, perquè més d'una ningú farà. Què passa? Que en aquell temps eufòrics de la Guerra Freda, tothom es preocupava dels míssils nuclears, de les armes que anaven d'un costat a l'altre. El sistema, primer era d'avions, com a Hiroshima, agafaves una arma nuclear i la llançaves amb un avió. Però després el tema es va modernitzar i les armes nuclears es van col·locar damunt de míssils. Tu enviaves el míssil d'aquí cap allà i d'allà cap aquí. Estats Units amenaçava la Unió Soviètica, la Unió Soviètica amenaçava Estats Units. Quin era el problema? Que els míssils col·locats als Estats Units no tenien abast per arribar a la Unió Soviètica, caien pel camí. I els míssils col·locats a la Unió Soviètica no tenien abast per arribar als Estats Units. Però Estats Units va trobar una solució. Va dir, home, jo sóc amic d'uns quants països que són membres de l'OTAN amb mi, a Europa. Es diuen Alemanya, Bèlgica, Holanda, Anglaterra, Itàlia. Si aquests em deixen territori per col·locar-hi míssils, els hi posaré, seré molt més a prop de la Unió Soviètica i els míssils ho encertaran de ple. I Estats Units va signar un pacte amb aquests cinc països europeus, Alemanya, Anglaterra, Itàlia, Bèlgica i Holanda, i els cinc països li van dir que li cedirien territori per posar aquests míssils en allà. I ara vaig a lo del poble que tu preguntaves. A Holanda, mira per on, hi ha un moviment pacifista molt fort. I el moviment pacifista holandès no volia que s'instal·lessin a Holanda míssils. Van a veure el govern i van dir, escolti, no volem míssils americans aquí amenaçant a Rússia. El govern americà els hi va dir, noi, em sap greu, perquè ja han firmat un conveni amb els Estats Units i ja els hem cedit el terreny i ara no podem tornar enrere. Aleshores, els pacifistes holandesos es van instruir una mica i van veure que Holanda no podia cedir territori als Estats Units amb un acord que només derivés del Consell de Ministres, és a dir, del govern, que calia allò que en diríem el vist i plau parlamentari. I li va dir al govern, escolti, vostè no li pot cedir terreny als Estats Units si el Parlament no ho aprova. I el govern va dir, teniu raó, ens hem equivocat. No hem demanat el vistiplau, però no és cap problema. En el Parlament, el partit del govern i té majoria parlamentària, fem una operació de tràmit en el Parlament ens vota que sí i s'acaba el bloqueig. I van convocar una sessió parlamentària per votar la instal·lació de míssils americans. I quan aquesta sessió va quedar convocada, i aquí ve la intervenció de la gent, els pacifistes holandesos es van organitzar. I si a Holanda hi ha, per dir una cosa que no ho sé, 300 diputats i diputades, es van organitzar 900 pacifistes holandesos, a raó de 3 pacifistes per diputat. I aquests pacifistes que havien tocat amb sona cada diputat, no em deixaven el diputat amb sol i amb sombra. Quan el diputat arribava de bon matí a la feina al Parlament, es trobava el pacifista que li havia tocat amb sort pel torn del matí i li deia, què has de fer? Oh, ara haig de votar això dels míssils. I què votaràs? Oh, el que em digui el govern, que per això sóc del partit del govern, doncs mira, no, t'has de votar que no. Perquè tu instal·laràs uns míssils que des d'Holanda amenaçarà Rússia. Rússia n'instal·larà un que des de Rússia amenaçarà a Holanda. I el teu nen quedarà com aquest nen de Hiroshima i la teva casa quedarà com aquesta casa de Nagasaki. Que no vols això, no? Doncs vota que no. Acabava d'instruir en el diputat, me'l deixava en pau, el diputat treballava tot el matí, arribava a l'hora de dinar, se n'anava a casa seva i a la porta de casa seva es trobava el pacifista al torn del migdia que me'l seguia instruint. I per si hi hagués algun dubte de darrere hora, encara tenien un tercer pacifista que em deien el torn de nit que me'l instruïa radicalment. Resultat, va arribar el moment de la votació al Parlament holandès. I el Parlament holandès, encara que estava majoritàriament dominat pels partits del govern, va votar que no, i a Holanda no es van instal·lar mai míssils. Em diràs, no serveix per res perquè es van instal·lar a Bèlgica al costat. Va. Però, en tot cas, ja és algo. Si hi ha voluntat política i s'apreta, coses poden aconseguir. El que no es fa és estar-se a casa mirant el gran hermano. Exacte. Tens raó, quedar-nos a casa no fem res. Però experiències d'aquestes n'hi ha, eh? I Déu-n'hi-do-ret. Mira, gira del darrere, mira a la dreta, mira a l'esquerra, això és la banca. La pràctica totalitat de la banca espanyola
financia armes a dojo. La que més armes financia es diu Bilbao Vizcaya Argentaria, però Santander també en financia, la Caixa també en financia, el Banc de Sabadell també en financia, Banc Inter també en financia. Tots aquests bancs financien la banca armada a base de béns. Fa un temps que hi ha un grup d'organitzacions pacifistes a Barcelona que ens hem dedicat a fer aquesta campanya que tu insinues, que es diu Banca Armada. I què fem? Doncs fa ben bé 6 o 7 anys, no ens ho hem inventat nosaltres, hem pres l'exemple d'Alemanya. Què fem? Comprem accions dels bancs. O millor dit, no comprem accions, alguna poqueta. Demanem a accionistes coneguts, de vegades tenim algun militant doncs, que té una inversió en accions, o coneixem el pare d'un amic que també és accionista, etc., i que no està obligat d'anar a l'Assemblea General. Pot delegar el vot. I demanem que ens deleguin el vot a l'Assemblea General. I aleshores, amb el vot delegat, anem a l'Assemblea General, aquella assemblea d'accionistes que es fa un cop a l'any per part de qualsevol entitat, que tenen obligació de rebre tots els pregs i preguntes en el capítol final de l'assemblea. I quan arriba el capítol final, havíem fet passar males estones, per exemple, en aquest senyor ja desaparegut, que es deia Emilio Botín, que sempre aixecava algú el braç i deia: "Senyor Botín, per què vostès inverteixen?" Que sempre deia: "Esta es tecnologia s'ha acabat." Però, de totes maneres, els hi fèiem sortir una mica els colors dient-los per què fan això. I haig de dir que quan van començar la campanya, perquè estaven encara una mica verds amb el tema, a la seu de la campanya ens van venir a veure, desplaçats expressament des de Madrid, dos alts directius del Banco de Bilbao a demanar-nos que no fossin tants durs i a prometre'ns que amb el temps finançarien menys armes, cosa que no han fet, però que ens van dir en el seu moment. Això, ara, resposta a la banca armada? Doncs també ho sabeu, la banca ètica. Avui en dia, penso que a Reus encara no hi ha cap oficina, però s'ha començat a promocionar allò que en diem la banca ètica. Alguns ja en coneixen l'acudit, però el faré. Banca ètica és un oxímoron. Què vol dir oxímoron? Una expressió que fan servir els filòlegs, segons la qual la primera paraula desmenteix la segona. Perquè el moment que tu pronuncies la paraula banca, la paraula ètica desapareix del mapa. I quan tu pronuncies la paraula ètica, la paraula banca no la troba ningú. Total, que em va semblar correcte això d'oxímoron, i quan ho va explicar un periodista em va agradar tant que em vaig dedicar gairebé com a divertimento a fer-me una petita col·lecció d'oxímorons. Vaig obrir una llibreteta i posava oxímorons, i quan en veig un l'apunto. I, bueno, el primer de la col·lecció era banca ètica, però vaig pensar que aquesta col·lecció ha de ser una mica més rica. Quina altra peça hi posaràs? Una col·lecció d'una peça no val. I mira, vaig tenir sort. Vaig sortir al carrer, i tant bon punt surt al carrer, hi havia una furgoneta, i la furgoneta diu Fusteria Metàl·lica. Dic, home, jo em pensava que la fusteria era de fusta. Bueno, Fusteria Metàl·lica, perfecte. Un cop vista la Fusteria Metàl·lica, aquells dies estàvem fent la guerra d'Iraq, vaig escoltar les notícies a la nit, i per les notícies a la nit diuen: "En esta població, òbviament era aquí, ha caído fuego amigo." Dic, home, jo em pensava que el fuego en general era enemigo, però es veu que també pot ser amigo. Total, que ja tenia banca ètica, fuego amigo, Fusteria Metàl·lica. Em trobo un amic i em diu: "Què fas?" Dic: "Mira, oxímorons, els estic col·leccionant." Diu: "Ja has posat aquest que és el més conegut de tots?" Dic: "Quin és?" Diu: "Sí, home." Diu: "És un que va popularitzar un còmic nord-americà que es deia Groucho Marx." Dic: "Sí, tothom sabem qui era Groucho Marx." Què deia? Diu: "Sempre deia el mateix, intel·ligència militar." Molt bé, també era un com Déu mana. Molt bé, i aleshores, no fa gaire temps, em vaig trobar a Barcelona amb un altre xicot i em va dir: "Mira, ara aquí a Barcelona, diu, estem creant una nova ONG." Dic: "La veritat és que d'ONGs n'hi ha moltes. Com es dirà aquesta ONG nova?" I em va dir: "Es dirà Aduaners Sense Fronteres." Que també, com es veu, que això a més va molt a compte de la reunió que estem fent ara, Sense Fronteres, per treballar. Ara, feta la brometa sobre la banca ètica, el que és cert és que ho dic, perquè tu preguntaves si les coses van, sí que van. A l'any 1999 ens van reunir a Barcelona 54 ONGs, sindicats, associacions de veïns, centres culturals, etc., per decidir tirar endavant la banca ètica. Personalment, el grup que érem no la vam poder crear, perquè necessitàvem molts diners i no els teníem. Ara sí que vam aconseguir crear el caldo de cultiu perquè es comencessin a instal·lar a Catalunya algunes banques ètiques. I avui en dia tenim FIARE, que ha sortit molt de la base i que ha treballat molt bé, tenim doncs, Triodos Bank, tenim COP57, tenim Acció Solidària contra l'Atur,
tenim Oicocrèdit, tenim diferents institucions que practiquen la banca ètica. I quines són, per acabar la resposta, les característiques d'aquesta banca ètica? És que ens cobra menys interès? No, ens cobra el de tothom. És que ens demana menys avals? No, ens dona els avals de tothom. Quines característiques la distingeixen? Tres. Primera, transparència. Ells tenen la gran sort de dir-te els teus diners a on van a parar. Perquè a final d'any publiquen, abans era un totxo per escrit, ara ja és un disquet d'aquests, amb la llista de tots els crèdits que han donat i a qui els han donat. De manera que tu pots saber perfectament el teu diner a qui ha servit per donar crèdit. Si t'agrada bé i si no, pots rondinar. Però no únicament pels diners que donen, sinó també pels diners que reben. Si tu vas a una banca ètica i ingresses 100 euros, no crec que et diguin res. Però si n'ingresses 10.000, et diuen, escolti, abans d'ingressar-se, justifiquin de on els ha tret. Jo vull saber que aquests diners són nets, que no són bruts. I per tant, transparència. Primera condició. Segona condició, el que la banca ètica anomena criteris negatius. Què vol dir criteris negatius? Sàpiga que amb els seus diners mai invertirem en armes, mai invertirem en drogues, mai invertirem en explotació infantil, mai invertirem en nuclears, mai invertirem en tabac, mai invertirem en prostitució, etc, etc. Que el seu diner serà net. Perquè de vegades pot ser que estiguem molt contents anant aquí a les comarques que esteu molt avassallats i aneu molt a fer manis contra les nuclears i després tenir els diners tot l'any amb un banc que no fa altra cosa que finançar la nuclear. Això és una mica contradictori. Doncs, criteris negatius. I finalment la banca ètica aporta el que anomena criteris positius. Sàpiga que els diners que vostè dipositi en aquest banc aniran tan sols destinats a tres finalitats. Primera, generació de feina. Segona, educació i cultura. Tercera, protecció del medi ambient. I d'aquesta manera tu saps que has de triar. Això seria bàsicament... M'he allargat molt, perdoneu, però... Hi ha una pregunta per aquí? Sí. Quan parlaves de la... De la... De fer pedagogia... De fer pedagogia a casa nostra... És com... que a vegades pensem que l'hem de fer prèvia que vinguin els refugiats, però tenim casos de racisme institucional, el tema dels manters, el seu tractament, el tema del CIE. Volia que ens parlessis una mica de com el racisme institucional està calant a casa nostra i l'estem permetent. Gràcies. Mira, m'agrada que em faci aquesta pregunta perquè la setmana passada vaig llegir el diari que havia plegat un senyor que durant ben bé 15 anys ha sigut, no sé com es diu, el cap de la Federació de Comerç de Barcelona, el màxim venedor de les botigues de Barcelona, el senyor que es diu Fraile, i que va dimitir la setmana passada, que el van fer fora la setmana passada. Recordo això perquè m'hi vaig barallar amb aquest senyor, deu fer cosa de 15 anys o una cosa així, i em va venir a la memòria quan l'han destituït. Quina va ser la raó de la braja? Això és institucional que tu dius. En aquell moment a mi em van demanar de formar part d'una cosa que en diuen, un nom molt bonic, però que és perfectament inútil, i que s'anomena el Consell de Cent. Un antic alcalde de Barcelona, que es deia Joan Clos, es diu, però encara es diu, doncs va voler constituir el Consell de Cent, que era un consell d'assessors, que no tenien cap tipus de capacitat decisòria i que a més no eren democràtics perquè ens van nomenar dit, però ja estava en aquell moment president Justícia i Pau i van dir, home, aquesta és una entitat representativa, posa tot nom de això, va, en total. I en aquella reunió, és que hi havia de tot, hi havia ONGs, però hi havia botiguers, hi havia banquers, hi havia hotelers, gent d'això. I un dia van posar en l'ordre del dia d'aquesta reunió el tema dels manters. A veure si eren capaços, ja hi havia el tema dels banquers fa 14 o 15 anys, a veure si eren capaços, els botiguers van demanar que, escolti, que això no pot ser de cap manera, aquests manters els hem de treure, aquí a la plaça Catalunya es baloten, això no pot ser. Llavors em vaig atrevir a dir-li a aquest senyor, que era el que ho demanava aquest senyor Fraile, que els que més es lotaven al comerç, no passa que no els manters, sinó que eren els autocars del Corte Inglés, perquè el Corte Inglés enviava des de Lloret de Mar i de no sé on una sèrie de milers de persones. Jo és que estava justíssim i teníem la seva plaça a Catalunya i per tant ho vivia cada dia, doncs, i que allò era impossible transitar, no degut als manters, degut a que milers de turistes del Corte Inglés, i que si algú fastiguejava el comerç de Barcelona era el Corte Inglés. Bueno, es baixa aquest senyor Fraile, això que no consti en acte, mai vull que consti en acte una taca del Corte Inglés, i tant que constarà, no ho penso retirar de cap manera. I van tenir allà una picabralla, constarà per sobre el Corte Inglés.
perquè ja hi havia aquest racisme. Això m'ha vingut al cap ara, quan has mirat aquestes coses. Sembla mentida. Aquesta gent els tractem d'aquesta manera i, en canvi, aquest és el Corte Inglés, que no hi entro, amb totes les derivacions militars que tenen, tots els vincles familiars dels seus directius, etc., que és horrorós. No hi poseu mai els peus, ni al Corte Inglés, ni a Zara, ni a aquests llocs, sisplau, de cap manera, perquè són imprescindibles. M'agradaria que va convidar aquí a la cadira una estona a l'Isabel. La Isabel ha vingut fa, no sé quan, fa dos dies, d'Idomeni, sí, ella ha estat a un dels campaments que s'estan desallotjant, jo crec encara ara, encara ja està del tot desallotjat, malauradament, i bueno, m'agradaria donar-li una mica la paraula, si et sembla. Sí. Bueno, despedim a l'Arcadi, moltes gràcies. Un plaer. Bueno, no el despedim, el convidem quan vulgui tornar. Despedim. Pots venir? Simplement m'agradaria, no? Hem tingut potser una persona que ens ha fet una panoràmica molt a nivell mundial, a nivell econòmic, a nivell social, a nivell també del que podem fer nosaltres com a ciutadans, i m'agradaria tenir la part una mica de l'Isabel, que és una persona que ens porta aquí una mica la seva experiència del que ha viscut i el que ha sentit allà. Hola, bon dia. Perdona per la veu. Bueno, no res, jo vaig sentir a l'abril que havia d'anar cap allà i em vaig posar en contacte amb un senyor que havia estat a Lesbos, però Lesbos ja s'havia acabat perquè a partir del 20 de març doncs, m'havien tancat i les necessitats estaven a Idomeni, i me'n vaig anar com a voluntària independent a Idomeni. Allà vaig tenir la sort, bueno, tal com vaig arribar vaig començar a conèixer catalans i espanyols, n'hi ha un muntó. Jo crec que és la segona llengua més parlada dels campaments, és el català. I em vaig posar a treballar. Soc infermera, però bueno, vaig estar a l'hospital, però també vaig estar descarregant camions de llenya, vaig estar ajudant els bombers de l'EREC, que és l'equip de rescat d'emergències de Catalunya, a fer bosses de verdura, perquè n'hi havia. I bé, l'experiència i Domeni van ser 10 dies superintensos, que van semblar 10 mesos, i bueno, em va tocar molt. Vaig tornar, no acabava d'estar del tot... Bueno, sentia que podia fer més, i vaig tornar... Van desallotjar Idomeni, que va ser molt dur. I després, bueno, vaig tornar, vaig estar una setmana a ECO, i dilluns passat pues, també van desallotjar ECO, BP i Jara. Bueno, no sé si coneixeu... Hi ha el... O sigui, a Grècia hi ha els campaments militars, que són exposats pel govern, allà hi ha molts refugiats, però es va crear Idomeni. Idomeni és una estació de tren i és on hi ha la frontera amb Macedònia. Allà la gent va arribar, els van trencar les fronteres als nassos i van treure les tendes de campanya. I es van anar acumulant, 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 i van arribar a haver fins a 15.000 persones, o sigui, una ciutat en tendes de campanya. També BP, no? BP és la gasolinera, ECO també és una gasolinera. Allà també es van ficar refugiats, i Jara era un hotel que estava al costat de BP i també es van posar allà. Anaven arribant, era la ruta amb l'autobús, anaven parant allà i s'anaven posant allà. Les condicions a Idomeni van ser molt dures perquè, bueno, quan hi havia vent, bueno, la veritat és que ho bufava tot i se n'anaven un munt de tendes de campanya. Pluja també va ploure, allò era un camp de blat, amb la qual cosa de fang fins aquí. I, bueno, bueno, a refugiats, pues, viure 10 dies va ser dur, pues, a refugiats que portaven 3 mesos des de l'1. A mi em va ser una de les imatges que tinc és en una tenda d'aquestes de 2 segons, el quechua que tots coneixem, verda, que sortien una senyora que eren, podien ser la meva mare i la meva àvia, i deies, tu, no? Allò, tota una vida treballant i tota una vida tirant endavant pels teus, i com t'has de veure ara, què estàs fent aquí amb una tenda de campanya? I bé, això és, bueno, el de Domeni. El d'ECO, no sé si perquè ja vaig portar una curassa, no vaig establir tants vincles amb refugiats. Vaig estar dormint en un pis, a Idomeni no dormia al campament. I bé, ECO estava molt millor, tenien asfalt almenys, no, la pluja era més portadera. I d'allà sabem que els han portat a un dels camps on han portat la gent d'ECO, és Basílica. És un camp que ara mateix, bueno, és com una nau industrial molt gran, amb una entrada i sortida per davant i per darrere, sota sostre d'uralita, que tothom sap que és cancerigen, això, i cada 4 tendes tenen un cubell amb aigua reciclat de pintura perquè se'l tirin a sobre perquè fa molta calor.
Allà hem arribat, el divendres estàvem a 37 graus al migdia. I bé, ara la situació, ara quan jo vaig marxar estaven que petites ONGs, ara la controvèrsia més gran de les ONGs és seguim treballant, o sigui, treballem en un camp militaritzat o no. No, aquí cada un tindrà la seva opinió, cada un ha de decidir el que vol fer, o sigui en assemblea, sigui de forma individual, però si es treballa o no. Les necessitats hi són i segueixen sent, el menjar és molt precari, dos vegades al dia, molts cops pasta i pasta, verdura fresca o fruita fresca no n'hi ha. Jo vaig veure en un camp militaritzat que venia un camionet a fora d'un grec que venia fruita i verdura. Clar, la gent que encara els hi queden diners, pues, podran comprar alguna cosa de fruita i verdura. N'hi ha camps que tenen per cuinar, la majoria no. Però, bueno, falta poc perquè en un temps hi hagi comenci a haver problemes de desnutrició. Clar, el menjar aquest militar està pensat per homes forts i sants, se suposa que estan a la guerra i que, bueno, que mengin alguna cosa i ja està. Però no per persones grans, persones malaltes o per nens en edat de creixement. Llavors hi ha molta feina a fer, el que passa és que estan, bueno, els camps militars, el que sembla és que el problema s'ha acabat. O sigui, ha desaparegut Idomeni, ha desaparegut ECO, BP, JARA, i ja està. Ja els refugiats ja no hi són, ja està tot solventat. Ahir mateix m'arribaven unes imatges i un vídeo d'uns neonazis amb un cotxe van atropellar quatre refugiats, així gratuïtament. A Basílica els van rebre amb pedres dient-li una frase que estava als camps de concentració des que teniu el que us mereixeu. I bueno, jo crec que les famílies que he tingut el gust de conèixer i que se m'han robat el cor, vull dir, són famílies com nosaltres. Són famílies, a més, que són famílies força benestants. Vull dir, he estat parlant amb metges, amb arquitectes, amb professors d'universitat, amb informàtics. O sigui, potser els més humils, pagesos, paletes, fusters, tots aquests que estan a Síria. Llavors, xoca molt i xoca molt. Veiem imatges de nens jugant amb el fang. Aquests nens no jugaven amb el fang. Aquests nens a Síria jugaven amb la PlayStation, que no m'agrada, però són nens com els d'aquí, són famílies com els d'aquí, queden molts allà, molts, ja estan tota la seva família allà. Els nois joves, les famílies i els veïns han fet recol·lectes per poder pagar a les màfies els 3.000 euros, per exemple, que costava creuar a 7 quilòmetres des de Turquia fins a Lesbos. Els nois joves, perquè els tenien amagats durant un any i pico a casa, però si venien els de l'exèrcit els agafaven i se'ls enduien a lluitar. Aquest va ser el cas d'un informàtic de 29 anys que treballava per una empresa d'Estats Units afincada a Síria. Ell, el seu cosí i dos amics més van ser gràcies a les recol·lectes de tot el carrer que els van poder pagar amb ells perquè no els agafessin per l'exèrcit. Però els seus pares i les seves germanes segueixen a Síria. I no sé, el meu testimoni és molt... Bueno, jo el que vaig veure, m'han robat el cor, això sí. Són persones excepcionals que t'ho donen tot. Que t'ho donen tot. Mira, una altra cosa, l'altre dia que vam estar a Cinetex, que és un camp militaritzat, no ens van deixar entrar, però jo passo de començar a intentar colar-me per dintre, ja hi ha fotos, ja de tot, no me la vull jugar perquè tampoc no és bo ni per les ONGs, ni pels voluntaris independents, ni per ells. Cabrejar els militars, vull dir, no cal, que considero que no és necessari. Bueno, i hi va haver un bomber de Castilla de Lleó, supermaco, que va treure la guitarra i vam començar allà a tocar i hi havia tres persones i al final hi havia com a tres dotzenes i ballant i, bueno, 20 minuts, però 20 minuts almenys de desconnectar, de somriures. Pues, diu, en Espanya al final sempre cantamos una bulería. Una bulería és una cançó així més tranquil·leta i tal, i va ser l'última cançó, ens vam asseure tots a terra. I se'm va posar aquí una nena que devia tindre uns 5 o 6 anys. Allà així, escoltant, que deies, que guai, no? Allò. I va vindre la germana i li va donar tres albercocs, vale? Dos eren verds com un enciam i el tercer era preciós. Va agafar aquell albercoc, em va girar i me'l va donar. I va ser, bé, jo, 5 anys, no hi havia ni la mare que li digués fes això, ni 5 anys. Jo crec que no fa falta dir res més. Bueno, deixarem per aquí, deixarem per ara ja tot el que han estat els parlaments. Moltes gràcies a la Isabel, a l'Arcadi per haver vingut, per aportar el vostre granet d'arena que ha estat molt gran,
I recordar-vos que bueno, ara tocarà Rereguarda, sí, que tocaran en acústic en directe, han portat a molta gent, han portat molts instruments, i serà un plaer tenir-vos a tots vosaltres aquí. Us recordo que a mà dreta teniu, bueno, a la vostra mà esquerra teniu roba i cosetes de segona mà per comprar, hi ha paperets, octavetes on podeu veure el projecte on està destinat, i a la vostra mà dreta teniu per dinar, d'acord? Moltíssimes gràcies a Vivim la Pau, a tots els voluntaris que estan aquí, que han vingut de forma altruista, i endavant amb el nostre granet d'arena. Moltes gràcies.